La Fundació Abertis neix el 1999 com una de les respostes de la responsabilitat social corporativa d'Abertis. La Fundació tria com a seu una fortalesa amb 2.500 anys d'història. El castell de Castellet és la seu de la Fundació i ja forma part de l'ADN del grup Abertis. Situat al Parc Natural del Foix, a prop de Barcelona, aquest castell representa el binomi perfecte entre natura i cultura. Des de l'època iberoromana, la fortalesa ha estat vinculada a la guaita i cura del camí, la via Hercúlia i la via Augusta, actual autopista AP7. L'any 99, Abertis adquireix el castell de Castellet quan estava pràcticament en ruïnes i du a terme una profunda rehabilitació. Actualment, amb la voluntat de ser un centre receptor i difusor d'idees, el castell acull activitats per a la comunitat, com ara jornades científiques, conferències i sessions de treball. També se cedeix a organitzacions sense ànim de lucre. Una mostra de la vitalitat social i cultural del castell és l'ús que en fan diferents organitzacions de prestigi, com ara la Creu Roja, la Fundació Carolina, la Fundació Catalunya-Europa i la Casa de Amèrica, entre d'altres. Que nuestra asociación El principal objectiu de la Fundació és promoure la recerca sobre la repercussió de les infraestructures en el territori. Temes com l'economia, la demografia i el medi ambient centren el seu interès. En aquests 10 anys, la Fundació ha impulsat nombroses investigacions en col·laboració amb universitats i altres institucions acadèmiques. Amb l'ànim de difondre el coneixement adquirit amb els treballs de recerca, la Fundació celebra jornades científiques i edita llibres sobre els estudis i les jornades promogudes. Totes les publicacions científiques i les ponències de les jornades es poden aconseguir a través de la web de la Fundació. El programa de seguretat viària impulsat per la Fundació Abertis és la millor prova del paper de lideratge que assumeix l'entitat
en la millora de la mobilitat i seguretat de conductors i vianants. Juga amb xifres. Aquesta iniciativa s'emmarca dins de les accions d'Abertis en favor de la qualitat de vida de les persones. S'articula entorn de 4 grans línies d'actuació: educació viària, recerca, jornades tècniques i divulgació. El programa d'educació viària a les escoles ha arribat a més de 100.000 alumnes de tota Espanya. Regularment, la Fundació organitza seminaris i simposis amb els principals experts i responsables de la seguretat viària. I en matèria de divulgació, es duen a terme campanyes de sensibilització i accions a través dels mitjans de comunicació. Abans de sortir de casa he mirat quin trajecte podia fer. La Fundació promou conferències, actes culturals i manifestacions artístiques diverses. També dona suport al Centre Nacional d'Investigacions Cardiovasculars, presidit pel doctor Valentí Fuster. El castell és un protagonista destacat en la vida cultural del municipi al qual pertany, Castellet i la Gornal. A més, obre les seves portes a les visites guiades els caps de setmana. La Fundació ha heretat de les empreses que avui formen el grup Abertis la sensibilitat pel patrimoni històric i artístic. Així, du a terme accions de promoció i difusió del patrimoni amb l'objectiu d'apropar la cultura al gran públic. També ha promogut 7 jornades sobre la gestió del patrimoni sostenible. La darrera d'elles, celebrada a la seu de la UNESCO a París. La història de la Fundació és una història que entusiasma. Hem fet coses i sabem que en podem fer moltes més. Hem fet tot allò que estava en els objectius de la Fundació, en el camp de la ciència, en el camp de fomentar, ajudar, de promoure la cultura. Hem convertit Castellet en un centre important des del punt de vista de la recerca i tot això és per nosaltres molt apassionant. El que passa és que sabem que ens queda encara molt per fer i, per tant, avui és el dia de ratificar el nostre compromís amb la societat de que Abertis sabrà estar a l'altura de la seva responsabilitat. La ratificació del compromís amb la societat permet que la Fundació Abertis afronti ambiciosos projectes. El recentment constituït Consell Científic avaluarà la qualitat de les investigacions presentades al nou programa de foment de la recerca. Les pròximes accions del programa de seguretat viària posaran l'accent en els conductors joves. A més, l'obertura de seus fixes a París i Roma facilitarà el procés d'internacionalització de la Fundació Abertis. I és que la Fundació té la vocació de portar la seva activitat a qualsevol dels països on té presència el grup.